De professors i professores n'hi ha de moltes formes, com camioners, taxistes, treballadors de banca, sanitaris i metges que van a banda, cuiners i cambrers, advocats, carters i tota mena d'oficis com obrers i pavimentadors. Aquesta història ens parla d'una professora d'universitat, veïna de l'Alcúdia, que és cosa seriosa, com els de secundària, primària i, especialment, els d'infantil. Universitat de València, a les 14 hores del 21 de desembre de 2012. La classe atapeïda d'alumnes i l'assignatura Filosofia. Pilar, que així li deien a la professora, va portar a classe una maleta. Va traure un pot de vidre, un pot de pilotes, de ping-pong. Amb el silenci que caracteritza tan admirada institució, anà col·locant-les d'una en una amb suavitat, fins a omplir el recipient, i va preguntar: «Podem posar-ne més? El flascó de vidre està ple?» Com és habitual en aquests ambients universitaris, la classe va emmudir encara més i sense respiració. Més d'un i de dos deixaren de mirar la professora i, a poc, s'esmunyiren el seu cos cap a terra. Com que era professora experimentada, va preguntar directament a uns quants i tots estigueren d'acord amb l'evidència visual. Sí que està ple. Aleshores, la professora traia un pot amb boletes de vidre de xuar al guà i el va vessar damunt de les pilotetes de ping-pong. El va sacsar i les boletes de vidre taparen els buits i es demostrà que no estava ple. I va preguntar: «El flascó de vidre està ple?» Seguint el ritus acostumat de baixades de cap i desmunyiments cap a terra, va aconseguir que també tothom estiguera d'acord que ara sí que estava ple. Ara tragué un pot d'arena de platja, el va buidar i demostrar que no estava ple. Una vegada més, fent una demostració d'optimisme, tornà a preguntar als seus meravellosos alumnes: «El flascó de vidre està ple?» I, novament, l'alumnat va fer demostració democràtica de la seva tendència participativa, de forma que la tragèdia es mastegava en l'ambient. No obstant, aquells que eren assenyalats amb el dit d'acceptarem que, efectivament, ara estava ple. Però la professora va traure un termo i el va vessar el cafè solidari per damunt del pot de vidre. El líquid de color negre anà ocupant els diminuts clavills que deixava l'arena. Aleshores, la professora va dir: «Vull que s'adoneu que el flascó representa la vida. Les pilotes de ping-pong són les coses importants com la família, la descendència, la salut i les amistats. Les boletes són les coses que importen, com el treball, la casa, el cotxe i altres coses. L'arena és la resta. Si posem primer el cafè, no hi haurà més espai per a les pilotes de ping-pong, de vidre o per a l'arena que ens eixirà». «I el cafè?» es va atrevir a preguntar un repetidor bohemi. «M'alegre que m'ho preguntes. És per a demostrar-vos que, per molt ocupada que tingueu la vida, sempre hi ha espai per a prendre cafè amb un amic o una amiga, o amb mi». Conclusió. Si utilitzem el nostre temps a analitzar els detalls i els malhumors, mai tindrem ocasió de gaudir de les coses realment importants com jugar amb les filles i els fills, tindre cura de la salut, passejar o practicar esport. O, per què no? També el podem dedicar a escriure, a xerrar i a reflexionar sobre l'estrany comportament de certes comunitats d'éssers vius, com els valencians o d'altres. O com deia el rei Salomó, tot té el seu temps i tot allò que és vol sota el cel té la seva hora. Busquem un equilibri.